Sí, vinga. Avui farem la tertúlia literària dialògica del llibre Maricel de l'Àngel Guimerà i havien quedat llegir de la pàgina 42 a la 46. Qui vol participar a la tertúlia? D'acord, començarem per la Cristina. Cristina. Pàgina 44, escena 18, la primera frase. Said, a part mentre s'estira la llitera. La noia no fingia, n'estic segur. Mai no he vist plorar així una dona. Altres presoneres ploraven de por, però ella... Per què has agafat aquest tros? Aquesta frase m'ha agradat molt per el fet que en Said ja s'enamora de la Blanca perquè la Blanca plora d'una història que ha explicat en Said que li va passar de petit i ja sap que és cristiana i ell ara també es poden estimar i aquest paràgraf m'agrada molt perquè ja els dos comencen a estimar-se, tot i que la Blanca, com que ha plorat, tota la seva família que està també captivada la rebutja i ella s'arrepenteix, però en Said està segur que plora de veritat. Molt bé. Algú vol dir alguna cosa referent a el que ha parlat la Priscila? Doncs passem al següent. La pàgina 42 i la línia 11, la que parla el Said. Plora i és cristiana. Aquesta frase l'ha escollit perquè és com dient que mai ha vist una cristiana plorant i aquesta frase nunca l'he sentit. La crida l'atenció. Algú vol dir alguna cosa respecte a el que ha dit ella? Cristina, sisplau. Diu, plora i és cristiana perquè Said és àrab i plora de la història que jo he dit abans, que li va explicar de petit. I és per això, perquè diu plora i és cristiana. I és per això que diu la frase. Molt bé. Vinga. Pàgina 42, línia 11. Contem? La mateixa que jo. Qui parla? Said. Said, vinga. Plora i és cristiana. Aquesta frase m'ha cridat l'atenció perquè és una miqueta racista. A tu te sembla que és de protesta, no? Algú vol dir alguna cosa referent a el que ha dit ella? Penso que algunes vegades tenim un prejudici en que una persona pot plorar o no pot plorar perquè sigui home, perquè sigui dona, perquè tingui una religió, tingui una altra, i el plorar és un sentiment que li podem tenir tothom. I el tenim no perquè siguem d'una religió o d'una altra, o perquè siguem paios o gitanos o moros o el que sigui, sinó que tenim perquè és un sentiment d'una cosa que ens ha afectat molt i l'expressem amb llàgrimes, igual que el podíem expressar amb una somrisa o el podíem expressar amb una altra cosa. És un sentiment que podem tenir tothom. Següent? Sí. Pàgina 42. Sí, però la línia 5, ¿verdad? Encara. Borrotxant. Horroritzant. Plores per aquesta gent. A mi m'ha sobtat aquesta frase perquè la meva mare ve la gent que està pident diner i menjar i li dona llàstima. La mamà també plora? I tu què penses d'això? Jo penso que això de les persones negres que si podem ajudar-los. I tu també plores quan plora la mamà? Sí, no sé, tenim sentiment. Molt bé. Algú vol parlar del que ha dit? Què em diu? Primer tu i després la Priscila. Quan surten per la tele coses dels nens i tot això, la meva àvia diu
Ay, qué lástima de los pobres. I t'ha recordat això quan has dit això? Molt bé, Cristina? Que la frase "flores per aquesta gent" és una mica el que has dit tu, perquè és que tothom pot plorar, sigui àrab, sigui gitano, sigui pare, dona igual. I el seu pare, de la Blanca, de la noia que plora, li diu això i no sé, no m'agrada aquesta frase que l'ha dit a la Blanca. Molt bé. Vinga, Pàgina Brian. 46. El paràgraf que diu Said. Que parla Said. Tan morir que vols la meva sang? Respon. Per què tremores? Què vols fer? Pobra com banya. Et pensaves que enfonsa un punyal al meu pit. Em podies vendre alguna cosa més que la vida? Potser l'amor, potser la glòria. T'equivoques. Soc sepulcre que ruda sobre el mar portat per les ones. No retrocedeixis. Creus que m'enfadaràs amb tu, que encara tens la galtomina per les llàgrimes. Aixeca el punyal, noia, aquí, sobre la camisa i condueix l'arma cap al seu cul. Aquí dins això que es diu cor, fereix Carla, lava sense por. Molt bé, per què t'ha agradat aquest frase? Aquest paràgraf m'ha soltat molt. I també he escoltat molt a les pel·lícules. Trossos com aquest. I per què especialment te crida l'atenció aquest tros? És com On penses tu que li clava el punyal? Al cor o al sentiment? Al sentiment, molt bé. Algú vol dir alguna cosa respecte a la de Brian? Jo també ho tenia, Marta, perquè el pobre com t'enganyes, jo ho dic molt a la classe, perquè quan us baralleu, de vegades us dic com us enganyeu, penseu que pagant-los arreglareu alguna cosa. M'ha recordat això. Molt bé. Alguna participació més, Tamara? Sí. Vinga. La pàgina 46, la tercera frase, de la primera fins a la tercera. Said es desperta i puta amb la Blanca. Miserable, traïdor, qui ets? Blanca, Déu meu, Said reconeix-la per la veu. La captiva, tu un altre cop, qui ets, dona estranya? M'ha sobtat molt l'atenció, però no m'agrada perquè la Blanca vol matar el Said perquè el seu pare li va dir has plorat per aquell miserable i per això ella ho vol matar perquè sent malament per plorar que el seu pare li va dir tot això i vol matar i a mi no m'agrada perquè si jo vull plorar i Brian em diu coses, per què plorar, perquè no sé què, perquè no sé quantes. Jo no aniria a matar a la persona perquè plorar per ella. Encara que tu digues el papa o qui fos? No. Algú vol dir alguna cosa respecte? La Priscila, després la senyora. Que el Said diu que és la captiva, tu un altre cop, qui ets, dona estranya. I la Blanca el vol matar pel que ha dit la Tamara, però és perquè com ha plorat per aquella història, ja ella es sent malament i vol quedar com bé, no? I diu que diu que l'ha de matar. Ella diu que l'ha dit que l'ha de matar. I així el que es mor anirà a l'infern i el que el mata anirà al cel. I com ha comès un pecat, doncs ella vol com tapar això i ella fer-se com ara que és la bona. I això no m'agrada, aquest acte que ha tingut la Blanca de matar en Said. I en el fons l'estima.
Jo penso que potser el sentiment més important que hem de veure aquí és que hem de respectar els sentiments de les altres persones. Tant si ploren per una persona com si estan enamorades d'una persona o el que sigui, nosaltres hem de respectar, no hem d'imposar la nostra voluntat. Aquests s'estimen, els pares han de transigir d'alguna manera. Un pare mai pot dir a una persona has de matar perquè aquest no és del meu agrado. Te pot agradar més o menys, li pots dir al fill que ha de fer una cosa o una altra, però imposar la voluntat d'aquesta manera penso que és molt dolent perquè creurà la persona se sent culpable, se sent malament i en realitat ella només té un sentiment que l'estima. Alguna intervenció més? Sí. Pàgina 42. Pàgina 42? Ara 46. 46, equivocat. La primera frase és ahí. Es desperta i grita amb el Blanca. Aquesta frase m'ha cridat l'atenció perquè ja no m'agrada i perquè no té per matar. Molt bé. Alguna cosa respecte a la intervenció bé? Pues donem per acabada la tertúlia. No, no falta a mi. Senyoreta, perdó. Jo tenia la pàgina 44, on el Said diu, la línia 10, on el Said diu, i és cristiana, monja o què sé jo? I em va recordar com vosaltres parleu, o ets paio, o gitano, o ets àrab, i jo us puc dir que no hi ha cap diferència entre una cosa i l'altra. M'ha recordat això, quan parleu vosaltres. Algú vol dir alguna cosa respecte a la senyora Marta, la Priscila i jo? Que jo vull dir que és veritat que tots som iguals, amb costums diferents i ens hem de respectar, que és un tema que tenim que tractar a la nostra classe perquè hi ha paios, àrabs i gitanos. I aquest tema l'hem de tractar a la classe perquè tots som persones amb costums diferents, però ens hem de respectar amb els nostres costums. Bé, jo feia referència també a el que dic ella, que tothom tendim a, si són paios, són gitanos, són moros, dins del mateix sac posem a tothom. I siguem el que siguem, primer, com diu la Priscila, són persones. I dins de les persones hi ha més bones i altres que no ho són tant. Siguin de la naturalesa que siguin, de la raça que siguin, del color que siguin, i no hem de dir, perquè aquest és paio, tothom és bo, o perquè aquest és paio, tothom és dolent. No. Hi ha coses bones i coses dolentes en tothom, i el que hem de fer és el que diu ella, respectar-nos. Tots tenim coses bones, tots. Uns tens més, uns altres menys, potser les tenim més dins si no les hem vist, però si ens respectem, la classe anirà millor, l'escola anirà millor i en realitat tot el món anirà millor. Bé, hem acabat la tertúlia d'avui, a veure quines pàgines pactem per al proper dia. De la 47 fins, aixequeu la mà, a veure qui té alguna idea, fins a quina pàgina. Fins a la 53. Digues? Fins a la 53. Algú té alguna altra idea? Priscila, donarà? Sí? Fins a les 50. Fins a la 50. A veure, mans a dalt de la 47 a la 53? Són majoria. Pues per a la propera sessió, de la 47 a la 53. Sense tocar l'escena 5. D'acord. Sense tocar l'escena 5, perquè la 43 es talla l'escena 5. D'acord. Gràcies.